Ens trobem al Circuito Internacional de Zuera, a tocar de Saragossa, on avui se celebra la 5a cursa de la Copa Catalana de Promo Velocitat per a les categories Promo RAC 1, Promo RAC 2 i Promo RAC 3. Matí especialment calorós al circuit de Zuera, amb temperatures superiors als 30 graus i un asfalt a més de 40. Un dia on és molt important que els pilots s'hidratin bé per donar un bon rendiment a la pista. Hem volgut buscar l'opinió d'un especialista, per això mateix ara ens trobem amb David Plans, mecànic de Simonetti Team. Bon dia, David. Hola. Explica'ns una mica unes condicions de calor com avui, si afecta d'alguna manera la preparació de la moto. Pues no, yo creo que no afecta porque los sistemas de refrigeración de nuestras motos están sobredimensionados para aguantar un día caluroso como hoy. El problema viene cuando hacen días de baja temperatura, de frío. Ahí sí que tenemos que tapar un área del radiador con cinta americana. Ens trobem amb Josep Cardona, coordinador de velocitat de la Federació Catalana de Motociclisme. Bon dia, Josep. Bon dia, Albert. Explica'ns com s'està desenvolupant la cursa d'avui aquí al circuit de Zuera. Bueno, una cursa molt interessant, molta calor, sobretot molta calor, i bueno, les curses molt maques, la veritat. Què ens pots explicar d'aquest circuit? Bueno, és un circuit molt complet, 1.700 metres de llarg, 10 metres d'ample i una organització molt bona per part de la gent d'aquí de Zuera. Bien, hacía un poco de calor y bien, ha sido dura para mí porque en las salidas me han adelantado y después he luchado por ponerme el primero y me he puesto primero y en las dos mangas me he ido y ya he quedado primero. La cursa ha anat bé, ja que aquest circuit ens donava bastant bé i portem una moto que també ho pot fer i que aquest any podem quedar bastant bé. Vale, la carrera de hoy, la primera manga iba tercero, el primero ha tenido una caída y después cuando quedaban 3 vueltas he conseguido adelantar al que iba primero y bueno, bastante bien. La segunda manga he hecho una muy buena salida, igual que la primera, incluso yo creo que mejor y he estado segundo toda la carrera y bastante luchado.